Bon dia, escola. Comença el butlletí que més mola. Som la classe de segon. Enguany, el nostre tutor és en César. També tenim molts més de mestres. Na Sònia de català, Nirina de castellà, Na Marga d'anglès i ciències, i en Cito d'educació física. Però encara n'hi ha més. Na Maria, suport de castellà i català i na Susana, que ha vingut dels Estats Units. Na Mari i na Cristiana de suports de mate. Nèlia i na Maria. Na Lorena de religió i per acabar el Nico de música. Més coses. Vam anar a l'Illa del Rei i ens va agradar molt. I vam anar primer, segon i tercer. I a partir del que vam veure estan fent els tallers de plàstica. Encara que el que més esperam és la sortida del camí de cavall. Primer, segon i tercer som el color verd i el tram de camí de cavalls que farem va de Punta Prima a Alcàufer. Passam a altres coses. Passem a altres coses. La cançó triada es diu Sale el sol. La canta Nit Moliner. Per cert, els bunyols saben molt bons. Demà, dissabte 11 de novembre, al Museu de Menorca hi ha una activitat molt interessant sobre mosaics romans. És un taller familiar i és de plat. Animeu-vos! Una bèstia grossa som i de feina en feia tot l'any, però sa festa major sense jo seria estrany. Solució: la sabata. Imprescindible per fer. Solució de ser d'abans Al cavall.
imprescindible per fer el camí de cavalls. Estic de dia tancada i de nit bocabadada. Solució la sabata. Fins aquí el butlletí de divendres al matí.